Hotel Suís, amb Adrián Arroyo. Què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes. És dijous, és dia 18, això implica que queda res. Un dia i mig de matar els nervis com bonament pugueu i ja tindrem la resolució d'aquesta temporada, el capítol final. Tant de bo que la festa de l'ascens, demà a les 9 de la nit, tornada de la final contra el Zamora en una nova Creu Alta de nou plena de gom a gom. Gairebé tinc la sensació de fer teràpia grupal aquests dies d'entre tots, incloent-nos nosaltres, matar els nervis com puguem, de saber l'última hora del Centre d'Esport Sabadell i de necessitar que el rellotge avanci més ràpid, que arribi ja al xiulet inicial o al final i que sapiguem com acaba aquesta pel·lícula. Avui és dijous, però com el partit és divendres, és el dia de la última missa de la temporada. Avui tenim roda de premsa de prèvia de partit, l'última, insisteixo, del curs de Ferran Costa i per tant marxarem cap allà, cap a una nova Creu Alta que s'engalana també, que demà tindrà mosaic i ampliat, no només a la zona del Gol Nord com vam tenir ara fa 2 setmanes contra el Real Madrid-Castilla, sinó a 3 graderies directament. Serà un dia preciós i serà un dia que ha d'acabar bé sí o també. Tenim el Zamora ja viatjant cap aquí. Si no m'han enganyat, crec que dormint no a Sabadell, sinó a Barcelona. I tenim el Sergi Parc i a la Meritxell d'Ambrink a la nova Creu Alta. Per tant, hola Parquito, què tal, com estàs? Hola, Rollito, com estàs? Ets optimista? Portes bé els nervis? O com et trobes tu? Sí i no. Soc optimista i no es porten bé els nervis. Queden, deies, un dia i mig, una mica menys. Queden 31 hores, 54 minuts, una cosa així, perquè comenci a rodar la pilota aquí a la nova Creu Alta. Els nervis es porten malament i pel que he pogut copsar en general per l'entorn, crec que el personal també està força inquiet perquè arribi ja d'una vegada per totes, ni que sigui la prèvia, que també es preveu espectacular com ara fa 2 setmanetes. Estava llegint el grup ara i és que hi ha de tot. Nervis és quedar-se curt com estem ara mateix. He anat al lavabo 5 vegades ja, aquest patiment no és bo segur, no puc més, tinc un nus a l'estómac, vaja. I et diuen que ets el més tranquil de la ràdio. El Toni t'ho diu. Ah, sí? No. En aquestes coses no. Sergi Garcés crec que és més tranquil, crec que ho deia ahir, que ell ho portava millor el tema dels nervis fins que no s'estigués jugant al partit. Per altres coses no, ja et dic jo que no sé si se'm veuen les ulleres que porto, és perquè a les nits costa dormir també, Adri, aquesta setmana. Sí, ets el tio que pitjor està dormint de la redacció d'Esports de Ràdio Sabadell aquesta setmana i el Ferran que deia, per ser soci del Sabadell, la visita al cardiòleg hauria de ser gratuïta, totalment. Avui roda de premsa de Ferran Costa. Que sigui un altre Ferran que no és Ferran Costa el que ha dit això, no? Ah, no. És Ferran Fernández. Si no, malament. T'imagines que va responent dient, doncs jo, mira, estic molt tranquil. Et dic una cosa, no m'estranyaria. No, gens ni mica. Que contestés pel xat, vull dir, que contestés pel xat. Ah, no, pensava que et referies a l'altre. Ja va dir, crec que fa 2 o 3 mesos va dir jo ja sé com acabarà això, no us ho puc dir, però ja sé com acabarà això. O sigui que ha arribat el moment de saber què tenia al cap i si es compleix o no el bo del míster del Sabadell. Dic que avui l'equip s'ha exercitat a la nova Creu Alta. Demà és un dia de tenir una rutina molt similar en tots els sentits, en la rebuda, en el fet d'allotjar-se per la tarda també a l'Hotel Sabadell, etc. El que va succeir ara fa 15 dies contra el Real Madrid-Castilla. Per tant, hi haurà una activació demà i no podem dir que avui hagi fet ja l'última sessió d'entrenament al conjunt arlequinat, però vaja, que la preparació del Sabadell-Zamora està en el seu punt final. Sí, entrenament com a tal sí que podríem dir que és l'últim, però com dius, com que demà hi ha programada aquesta sessió d'activació també aquí a l'estadi de la nova Creu Alta, doncs ho podem deixar com la penúltima jornada de feina prèvia a aquest últim partit de la temporada. Així es clourà el curs del Centre d'Esport Sabadell 2025-2026 i una mica el que comentaves, Adri, i també ho hem anat dient durant tota la setmana a l'Hotel Suís i als diferents canals de Ràdio Sabadell, que el pla de prèvia de divendres abans que comenci el partit és molt similar o pràcticament calcat al de fa 2 setmanes amb aquesta sessió d'activació, després l'equip concentrat en hotel
i tot aquest dispositiu de mobilitat espacial, amb la rebuda que es preveu, amb el trajecte amb autocar des de l'Hotel Sabadell fins a l'estadi, amb imatges que segur que seran similars o fins i tot encara més multitudinàries si la gent s'apunta i té temps perquè la feina li permet en els moments previs quan arribi l'autocar aquí a l'estadi, etc. Així que sí, vull dir, al final serà una jornada molt similar a la de fa 2 setmanes, com a mínim en la prèvia. En el partit ja veurem, esperem que també. Doncs esperem que també a Zamora, per cert, amb imatges ja al canal de Twitch de Ràdio Sabadell del que va ser l'anada allà al Ruta de la Plata, finalment, i després d'un bon enrenou que sí, que si no, hi haurà pantalla gegant. Per tant, la gent que no viatgi des de Zamora cap a Sabadell, demà a la nit, a la plaça Major de la capital de la província, podrà veure el partit. I és el sector de l'hostaleria el que ho ha fet possible, perquè l'Ajuntament ho va demanar expressament i va intentar arribar a un acord amb la Federació Espanyola, però per tot aquest tema de drets televisius que només tenen les plataformes de pagament, etc., no podien muntar-ho de forma pública, aquesta pantalla gegant, però ha estat, doncs això, com diem, diferents restaurants, bars que han promogut aquesta iniciativa privada, i a la plaça Major de Zamora es muntarà aquesta pantalla gegant. Desconec les dimensions. 30 metres, deien, no? 30 metres de pantalla. M'ha semblat llegir-ho, no ho sé. I que a més coincidia amb el tema de les festes d'allà de Sant Pedro, si no m'equivoco. Vull dir que la jornada que esperen allà és que sigui engrescadora, i esperem que no, que tinguin una nit negra, no perquè els hi desitgem res dolent a la bona gent del Zamora, sinó perquè sigui el Sabadell que acabi pujant. Però sí, finalment s'han pogut sortir amb la seva, per dir-ho així, i podran tenir pantalla gegant allà a terres castellano-lleoneses. No, a mi m'han caigut també els de Zamora, que estic desitjant que l'any que ve puguin pujar a segona divisió. O sigui, ho dic de tot cor. M'encantaria que l'any que ve el Zamora pogués ascendir a la Lliga Hypermotion, però és que demà ens hi va molt, ens hi va molt. Dispositiu especial, una vegada més, per part de l'Ajuntament també, aquí a Sabadell, molt en la línia de les últimes vegades, amb el tercer tot venut consecutiu a nivell d'aparcament, etc. Aquí aquest operatiu ens el sabem pràcticament de memòria, de zona de pàrquings, etc. Sí, amb aquests pàrquings que també s'habiliten de forma gratuïta amb acords amb clubs com el Tenis Sabadell o el Club Natació Sabadell a Calllong, i després el tema del transport públic, que sent divendres a la tarda tot funciona amb normalitat, i més, Adri, si molta gent anirà ja força estona abans, ja no només per entrar al camp amb antelació i evitar llargues cues com vam veure l'altre dia, sinó per estar en aquesta prèvia i rebuda de l'autocar de l'equip, no ha de tenir problemes per pujar d'una manera o altra, mentre sigui caminant, insistim, o amb transport públic. Si la gent va en vehicle privat, hi ha aquests aparcaments habilitats, però està clar que la logística es complica més. De cara a tornar, doncs qui hagi pogut aparcar en vehicle privat, doncs, més enllà del trànsit que es pugui trobar o retencions que es pugui trobar, i més si hi ha celebració, que tant de bo n'hi hagi, que pugui haver-hi algun carrer que estigui mig tallat perquè hi hagi gent de gresca. També es reforcen línies de la TUS, la línia 4, la línia 5 i la línia 8, que estaran alguns vehicles preparats just després del xiulet final perquè la gent pugui baixar amb autobús cap a casa seva si decideix no quedar-se a la festa, si és que hi ha d'haver festa després del partit. Interessant el detall que diu també el José, el Murci, al xat, que és festa major a Can Rull. Per tant, la gent que aposta per aquella zona per aparcar, que ho sàpiga també. La Carmen deia, algú més té papallones a l'estómac? Responia el Moi Infante, que recordem, ho dèiem l'altre dia, ve des de Huelva pel partit expressament, diu, jo tinc gavines directament en comptes de papallones. Doncs tenim el Zamora de camí cap aquí, tenim Ferran Costa, que de seguida parla en roda de premsa. Hi ha un tema que em vull treure de sobre molt ràpid. Parc, no tenim encara la roda de premsa, oi? No, podem esperar uns minutets fins que no ens diguin el contrari, almenys. Doncs mira, el Periódico d'Aragón publicava la clàusula de Diego Fuoli, segons aquest mitjà deia que són 350.000 euros en cas de continuar a primera federació i que pujaria a 800.000 euros en cas d'ascens a segona divisió. Fins i tot algun aficionat aragonès li retreia al mitjà de què feien a poques hores del partit decisiu especulant sobre aquesta qüestió, i també deia el mateix mitjà que el Sabadell no està massa per la labor de negociar, que de moment remet a la clàusula, i en aquesta línia, i en aquest sentit sí que és bastant més lògic, però era presentat Michel Sanz com a director de futbol de la UD Ibiza, un altre responsable de la parcel·la esportiva de l'equip Blaucel, i a l'hora de fer balanç també de quins jugadors té de cara a la pròxima campanya,
evidentment, té contracte en vigor i, per tant, citava d'aquesta manera el xino, David Estals. Teo, Paradosky, Pedreño, Teo Valls, Astals que vuelve, Fran Castillo, Davoy Eslava, más George e Iván del Olmo, eso sí que continúan. Astals vuelve. Vuelve, sí, claro, tiene contrato. Doncs això, té contracte. No té més història, és una obvietat, ja veurem què passa després a l'estiu, però des d'Eivissa, que sortia el nom del xino, i simplement doncs, per passar molt de puntetes, perquè prou feina tenim amb tot el que hi ha sobre la taula, i gairebé agafaria literalment les paraules que va dir abans de començar el play-off al president, Pau Morilla Giner, no ho diré literal, però gairebé que no toquin el d'allò a d'altres places i que s'esperin a la platja, com va dir, insisteixo, literalment, el màxim responsable del Centre d'Esport Sabadell, els agents, els representants, fins que no acabi el play-off. Per tant, un parell de dies, qui sap si estem de celebració o no, i després ja parlarem del futur. Sergi Parc, anem en hora o faig concurs? De moment no ens han avisat. 1:14, queda un minutet encara perquè siguin puntuals a 1:45. Doncs vinga, atents al xat, que anem amb el concurs de petards 4x4 amb la nit més especial, més màgica de l'any i com gaudir-la al màxim amb la Rebella de Sant Joan, i per fer-la grossa de veritat aquí a Ràdio Sabadell sortegem els lots Supermix amb una bossa de la Font del Drac Antonot, gentilesa de petards 4x4. Es tracta d'un lot variat de petards perquè puguis gaudir de la nit més màgica de l'any. Visita petards 4x4 i recorda, petards 4x4 al barri dels Marinals, al carrer Fuerteventura 38 o al web petardos.org. Petards 4x4 i a gaudir de la Rebella de Sant Joan. I a més, avui, igual que abans d'ahir, amb doble lot. Un, que és del Centre d'Esport Sabadell, i l'altre, aquest que us dèiem ara, el Supermix. Anem a la roda de premsa. Per tant, ràpidament, parla Ferran Costa. Ferran Costa dirigirà el seu partit número 56 al Sabadell demà contra el Zamora. Avui us pregunto pel seu primer, sigui amistós, sigui de Lliga, de Copa, etc. Amb qui es va estrenar Ferran Costa com a entrenador? Us llegeixo al xat. Si voleu una pista, va ser a casa, però no va ser a la Nova Creu Alta. Gol d'Urri, ja se l'han dut, el primer, i Víctor Merino, el segon. Hospitalet, sí senyor, 2-0 contra l'Hospi a finals de juliol. Gairebé han passat 11 mesos d'aquell primer partit. La resta, gràcies per participar, perquè ara van plovent Hospis i l'Hospitalets al xat, però els dos primers, els dos més ràpids, gol d'Urri i el Víctor Merino, que ens escriguin a esports@radiosabadell.fm amb el nom complet i també amb el DNI. I allà tindreu els dos lots i el com aconseguir-los. Marxem cap a la Nova Creu Alta de nou, que tenim ja imatge de la sala de premsa Miguel Quereda. Mira, ha anat clavat, un minutet per sobre d'un quart de dues. Les xifres, per cert, són 55 partits que ha dirigit comptant amistosos Ferran Costa, 25 victòries, 21 empats i només 9 derrotes, amb 73 gols a favor i només 42 en contra. És que és brutal, fins i tot agafant els tests de pretemporada de l'equip arlequinat. Veig passar alguns companys que agafaven lloc també a la sala de premsa Miguel Quereda. Per cert, aquell dia contra l'Hospitalet van marcar Escudero i Ugés, que el teníem cedit, ara que escoltàvem el tema Estals, aquesta temporada a l'Atlètic Lleida. Pren lloc a la sala de premsa Miguel Quereda, el míster, última missa de la temporada, Ferran Costa, davant dels micròfons, companys a lloc, tot això pels de ràdio, òbviament, pels del canal de Twitch ja ho esteu veient aquí a les imatges, i de seguida arrenca la última compareixença prèvia a un partit de la temporada 25-26. Bon dia, Ferran. Bon dia. Et pregunto per l'estat d'ànim de l'equip i per com de convençuts esteu allà dins de que demà es guanyarà i s'aconseguirà l'objectiu. Ho dic perquè venim d'aquesta eliminatòria tan màgica contra el Castilla, que sé que vas dir que serien històries diferents, però si aquell dia ja teníeu aquell convenciment de que era possible la remuntada, ara suposo que més que mai, no? Primer de tot, aprofitant l'última roda de premsa prèvia a la temporada, agrair-vos a tots el tracte durant tota la temporada, els que heu estat setmana rere setmana aguantant-me, donar-vos les gràcies, i per altra banda l'equip està com ha estat durant tota la temporada, il·lusionat, amb ganes, amb molta gana, amb una capacitat fins l'últim moment d'autoexigir-se, de no conformar-se
L'entrenament d'avui ha estat brutal, diria que ha estat dels millors de la temporada, i una setmana on hem estat tots a prop l'un de l'altre, ajudant-nos. També penso que amb un sentiment de voler gaudir fins l'últim instant del que està sent una temporada brutal. Hem tingut el gran privilegi de compartir el dia a dia amb gent a la que respectem a nivell professional i amb la que ara podem dir que ens estimem a títol personal, i la nostra convicció no és pel rival que tenim davant, el que hem tingut fa 15 dies, el que tindrem demà, els hi tenim màxim respecte, un grandíssim equip amb molt bons jugadors que fan moltíssimes coses bé, però el nostre convenciment és per dues coses. La primera, perquè hem demostrat durant tota la temporada que som capaços d'oferir un rendiment competitiu molt alt, d'oferir un joc que a part de ser atractiu, dinàmic, enèrgic, sinó que a part s'ha demostrat que ens permet guanyar partits. Hem guanyat molts durant la temporada, i en segon lloc perquè ho fem a casa, on durant tota la temporada ens hem sentit molt forts, molt recolzats, amb un ambient de futbol immillorable, i perquè des del primer dia que vam anar a Sant Oleguer tota la nostra afició s'ha preocupat d'estar a prop nostre, de mostrar-nos confiança, i això ens encoratja encara més pel repte que tenim per demà tots junts, però ens fa creure en les nostres possibilitats. Sempre han dit allò de temporades com aquesta per recordar n'hi ha poques. Objectiu, competir els partits, però també gaudir l'últim dia independentment de com vagi. Sí, és un tema, jo penso que és més simple. Nosaltres gaudim amb el que fem perquè creiem molt en el joc que practiquem. És un joc molt col·lectiu, molt d'esforç, de compromís, d'estar molt ficats en el partit, de lluitar l'un per l'altre, de no esperar que passin coses, sinó ser nosaltres qui intenta provocar-les, d'insistir, d'acceptar que et pots equivocar però anar per la següent pilota amb total convenciment, i això ja no és que sigui la nostra manera de jugar, és que és la nostra manera de ser. Llavors, com aquest estil ens representa a tots, doncs ens genera un compromís total, i a part, veient que la nostra gent s'ha sentit representada durant tota la temporada, ens fa sentir encara més forts. Llavors, crec que el gaudir és molt relatiu, no? O sigui, nosaltres estarem molt concentrats en fer la nostra feina de la millor manera. Això no és una festa, és un partit de final de play-off que ens hem guanyat nosaltres amb el nostre rendiment seri, i això vol dir que estem capacitats per competir-lo, i nosaltres tenim la total decisió de que quan acabi el temps reglamentari, si a 90, si a 120, puguem oferir-li a la nostra afició el que tanta il·lusió els hi fa. El que penso que és molt important, que tots tinguem clar que no podem passar-nos el partit imaginant o pensant en què ens agradaria viure quan acabi. O sigui, això és una errada. I com tinc el privilegi de representar una afició molt experta, amb una cultura futbolística molt, molt gran, sé que ells entenen el que necessita l'equip en el partit de demà. Necessitem aquest esperit que vam tenir fa 15 dies, ja ho vaig dir, no és una continuació, però el partit de fa 15 dies sí que ens dona moltes lliçons, i hi ha una molt clara, que quan des de la primera acció, perquè la primera ocasió de gol contra el Castilla va arribar en el saque de centre, el darrer partit de casa, quan des d'abans que comenci el partit tots estem ocupats, millor dit, d'ajudar el que portem al costat perquè ofereixi la seva millor versió i per apropar-lo a que es vagin succeint dins del partit les coses que volem, i en el moment que hi ha alguna que no volem estiguem forts, i en lloc de pensar, hòstia, la meva reacció natural seria aquesta, ja, però com és un dia on tots hem de donar la nostra millor versió, anem a pensar què hem de fer o què li hem de donar al jugador que està sobre el verd, perquè la següent acció sigui la bona. I ja no això només, sinó per generar una atmosfera on multipliqui i porti a l'equip en volandes. És una mica
El que jo penso que demà hem de tenir tots clars, hem de viure el partit acció a acció, no hi ha un demà, dissabte no existeix, és divendres i prou. Llavors anem a buidar-nos a tots acció a acció dins del partit, el que els hi toca córrer, el que estarà pel passadís donant voltes perquè no podrà estar assegut i el que estarà a la seva cadira i tant de bo com va passar el partit contra el Castilla abraçant-se amb el de la dreta i amb el de l'esquerra quan l'equip aconsegueix fer gol. Necessitem el millor de tothom, però hem demostrat moltes vegades ja durant aquesta temporada doncs, del que som capaços quan estem units. Vinga, següent pregunta. Les coses que toquen per aconseguir la victòria o aconseguir apropar-los el màxim possible. Està preocupat pel seu equip per aconseguir la victòria. Però què espera el Zamora? Si serà conservador, perquè l'empat els val. Vindrà aquí no tant a intentar guanyar el partit, sinó més a preservar el que van aconseguir fa una setmana a Zamora. No ho sé, la veritat és que no et puc donar resposta a això perquè ho desconec, no sé quines intencions porten ells. El que sí que sé és quina tipologia d'equip és, com he dit abans, des del màxim respecte perquè han fet una temporada formidable, un equip amb un pressupost potent, amb jugadors amb partits a la categoria, inclús a la categoria de dalt, un equip que s'ha guanyat a pols, doncs està en aquesta final per l'ascens a segona divisió i els que respectem profundament, però és el que he dit abans, més enllà de les intencions que portin ells, el que sí que sé són les intencions que portem nosaltres i això ha d'estar per sobre de qualsevol cosa. Llavors, juguem a casa, hem de guanyar, volem guanyar, sentim que podem guanyar, però tenim molt clar que perquè això es doni hem de fer un partit excel·lent en tots els aspectes, a nivell tècnico-tàctic, a nivell mental, a nivell de gestionar totes les coses que vagin passant, però penso que l'equip està preparat i no és només un pensament, sinó que tinc molts episodis que ja hem viscut durant la temporada els que puc tirar enrere i dir, vale, és que l'equip ha respost, i no només l'equip, sinó l'equip que formem amb la nostra gent, aquí a casa especialment. Llavors, no és que em sigui igual, el que hem de fer és fer-li front a tot el que passa durant el partit i ser capaços nosaltres, des de la nostra energia, des de la nostra determinació, des dels moments que estiguem bé, tenir confiança i moments del partit on igual no estiguem tant tenir fe, i sobretot des dels nostres arguments futbolístics. És un dia per trobar el nostre millor nivell com a col·lectiu, que això faci que apareguin també les millors versions individuals i si això ho aconseguim doncs estarem més a prop de que el partit hi hagi un moment que es posi on volem i allà hem de tenir determinació per atacar-lo, per ser agressius i per anar amb tot a pel que volem. Potser aquest cop millor que sigui en divendres el partit i així ja es pot jugar. I jo penso que demà és un dia i ja no demà, sinó durant la setmana. Demà evidentment tot es dispara perquè es va apropant l'hora del partit i hi ha un moment on xiula l'àrbit. Jo penso que és una setmana per tenir el cap fred i el cor calent. És un partit que mou a tota una ciutat. Ja no només els 12.000 que estaran al temple, s'està visquent. Ara quan sortia del vestidor, ha passat un col·legi cantant Sabadell, Sabadell. I al final això és maco. Som una ciutat molt connectada a l'equip, estem lluitant tots conjuntament i quan veus que des de fora t'intenten dinamitar, atacar, hòstia, vol dir que alguna cosa estem fent bé, perquè el que no d'això no cal. Totes aquestes coses les hem guanyat nosaltres, estan molt junts, fent les coses molt bé i crec que la clau és aquesta, el cap fred, el cor calent, el que hem de fer és jugar un grandíssim partit de futbol, però alhora anar a cada pilota sabent que representem una ciutat sencera
i currarem per nosaltres i per cada un dels 12.000 que estarà fent-se costat. Això ho tenim clar i el més important, com deia abans, no vulguem anar com acaba la pel·lícula o anem a construir nosaltres, fem molt bé les coses al camp, en tot el que envolta els futbolistes, anem a construir nosaltres aquest gran final de pel·lícula. Només hi ha un camí, ser millor que el rival sobre l'herba i jugant al futbol com sabem fer-ho. Hola. Seguint l'estil d'una cosa que deies al final, el company ho apuntava abans que intenteu sempre estar molt centrats en vosaltres mateixos, la vostra manera... Que intenten estar centrats en ells mateixos, però aquesta setmana des de Zamora s'han anat dient cosites, com han rebut dins del vestidor. Bueno, nosaltres ens aïllem relativament, o sigui, el que dona sentit a la nostra feina és l'escut que portem i a l'afició que representem, i nosaltres hi ha estat un punt que hem tingut molt en compte des del principi. Hem focalitzat la nostra energia en construir alguna cosa que tothom en aquesta ciutat, tots els socis i aficionats del Sabadell, s'ho sentin seu. Llavors no pots estar aïllat del món, i totes les mostres de carinyo, el saber que fa 6 temporades es va viure un ascens a segona divisió, però que per la pandèmia aquesta afició no el va poder celebrar, se li va privar això. Saber que es va viure una temporada sencera amb l'estadi buit i on els aficionats del Sabadell veien des de casa com patia l'equip en la competició. Tot això a nosaltres no ens és aliè. Forma part de la història d'aquest club, com els herois d'Ipurua, els herois de Marbella, i aquest grup jo els veig i és que volen ser els herois de la nova Creu Alta. Volen 30 anys després poder-li brindar aquest moment a la seva afició, a una afició que des que han arribat aquí s'ha preocupat de cuidar-los i d'ajudar-los en moments on a altres llocs només hagués estat l'exigència barata heu de fer això. No, aquí sempre hi ha hagut el pensament de com els podem ajudar perquè segueixin endavant, i hem tingut moltíssims moments bons durant la temporada, la majoria. Hem tingut moments fotuts on se'ns ha donat per morts però sempre hem seguit respirant, i hem currat molt com a animals perquè això succeís. Llavors nosaltres sentim la ciutat, no estem en un búnquer. Ara bé, crec que som prou bons professionals com perquè el nostre cap estigui en la feina i en el que hem de fer molt bé per poder seguir donant alegries als nostres. Llavors, quan et disparen des de fora, quan veus que intenten desestabilitzar-te, quan surten notícies mediocres atacant a un club amb més de 100 anys d'història, que ha estat a tercera divisió, que l'any passat a segona rep va haver de suar sang per tornar a aquesta categoria, l'únic que et genera és encara et dona més ràbia i t'encoratja encara més, per si ahir m'hagués anat a dormir a les 11:30, me'n vaig anar a dormir a les 12:30, perquè jo tinc una cosa molt clara i és que no m'agrada que em toquin els meus, i tinc una cosa molt clara també i és que el meu escut és sagrat i mereix un respecte. Si ens han volgut faltar el respecte, el que sí que sé és com respondrà aquest estadi divendres, i si de per si ja es fa sentir, doncs amb la ràbia que ens han fet sentir es sentirà encara més. Pregunta en castellà del company de Ràdio Nacional. Avui som moltíssims aquí. Posar-se en situació uns minuts abans del partit, què se'ls diu als jugadors? No tant a nivell motivacional, que no fa falta, sinó per reduir la posible ansietat que hi pugui haver. Bien, primero no es el partido más importante. Para mí el partido más importante como entrenador del Sabadell fueron dos. El primero en San Oleguer contra el Hospitalet en pretemporada, porque era la primera puesta en escena delante de la que pasaba a ser mi gente y quería que se fuesen a casa con el sentimiento de que podía ser un año distinto a los que venían siendo. El segundo fue el primer partido en la Nova Creu Alta, porque todavía recuerdo la sensación cuando sonó el himno y nuestra gente levantó las bufandas.
Cierto es que es el más trascendente, porque conlleva la posibilidad de poder ascender de categoría. Dicho esto, creo que llevamos muchos meses preparándonos para este momento. Si no hubiéramos sido tremendamente competitivos y no hubiéramos, ante cada adversidad que hemos tenido durante la temporada, que ahora parece que ha sido todo un cuento de hadas y que ha ido todo rodado, también han habido momentos jodidos y momentos que incluso pueden poner a prueba tus convicciones. Pero es que sé cómo ha respondido esta afición y sé cómo ha respondido este equipo. Entonces, eso hace que evidentemente tenga muchas ganas de vivir el día de mañana representando a este grandísimo club en un día precioso como profesional, pero me genera la certeza de que vamos a tener una buena respuesta, sabiendo la dificultad que conlleva tener a un equipo del nivel del Zamora delante, con tantos argumentos, con jugadores tan experimentados, y lo vivimos como un desafío. Somos profesionales y evidentemente esperábamos que este partido fuese contra un grandísimo rival, no podía ser de otra manera. El mensaje es muy sencillo, no hemos de hacer nada que no hayamos hecho ya. Ese es el mensaje a los chicos. Y lo que sí que sé es que la mejor versión de cada uno, especialmente como colectivo y luego a título individual, es lo que más nos acerca a vivir situaciones que nos lleven a que al final del partido podamos conseguir batirlos y ese momento mágico que queremos construir acción a acción. Y es un poco lo que decía antes en plano general. No hemos de tener prisa dentro del partido, no hemos de tener prisa incluso para que llegue el partido. Hemos de tener ocupación en tener la seguridad de que cuando llegue el partido todos hemos hecho el proceso previo de la mejor manera posible para estar preparados, y que en el momento que pite el árbitro al principio del partido, saber que vamos a ir a cada balón como si fuera el final de nuestras vidas, pensando que no hay un mañana, viviendo acción a acción, y como siempre lo hacemos, creyendo en la fortaleza del colectivo y en el aura de este estadio y nuestra afición. Què li va faltar a l'equip en el partit de Nadal? Ficar un gol. Només el tema de les baixes. Ferran, sé que en teoria et torna a qüestió de sanció. Com estan aquests jugadors tocats o que l'altre dia van ser substituïts? No sé, Priego, els Kaisers, tots aquests com estan? Aquest vestidor està ple d'indestructibles. Estan perfectes, preparats, amb moltes ganes de que arribi el partit de demà i amb ganes de deixar-se l'ànima per aquest escut i la seva gent. Sí, només que, com l'altre dia em pregunten si pot respondre en castellà. Bé, que pregunten en castellà. Del partit de demà. La duració del partit. Bueno, el partido de mañana es un partido de aquellos que cualquier profesional desea disputar. Primero porque es la consecuencia de haber hecho una temporada formidable, de haber sido capaz de superar muchos obstáculos, muchas dificultades, a rivales muy bien preparados y con muchos argumentos. Un día que no despierta el sentimiento arlequinado porque hace muchos meses que eso ya pasó, pero sí que nos da la oportunidad de generar un recuerdo que los más mayores le expliquen a los más jóvenes de aquí muchos años, el poder contar con orgullo que ellos asistieron, que ellos formaron parte, y no solo que es que estuviesen a cuerpo presente, sino que se dejaron la garganta y el alma para empujar a este grupo de jugadores tan noble a convertirse en héroes. Entonces creo que es un día brutalmente bonito, que requiere lo mejor de todos los que vamos a estar aquí, y que nuestra atención tiene que estar en vivir el partido acción a acción y no en pensar en cómo va a acabar la película. Lo que hemos de hacer es ser protagonistas de nuestra propia historia y decidir cómo queremos construir ese final, y solo hay un camino, que es dando lo mejor de nosotros durante 90 y pico minutos.
Doncs així acaba la roda de premsa de Ferran Costa, l'última de la temporada, i nosaltres, mentre el Sergi Parc recull i agafa posicions a la zona mixta per acomiadar-nos d'ell, us parlem dels amics de Volvo i el Volvo XC40 Premium Edition, el microhíbrid Eco de Volvo, el subcompacte més urbà, polivalent, versàtil i eficient, amb connectivitat i amb assistència avançada. Volvo XC40, confort premium pel dia a dia, des de 31.900 euros i amb un finançament des de 150 euros al mes. Volvo XC40, vine a descobrir-ho i a provar-lo a Turismes, Vallès, Sabadell i Terrassa, i recorda, amb entrega immediata, però això sí, amb unitats limitades. Volvo XC40, disseny, confort, versatilitat i màxima seguretat per tu i per la teva família. Amb els amics de Volvo, que recollim aquesta roda de premsa extensa, no hi ha res com jugar una final del playoff per veure la quantitat de mitjans que no només han aparegut avui a la Nova Creu Alta, sinó que estaran acreditats demà. De veritat, és xifra rècord de la temporada demà, les acreditacions per aquesta tornada de la final dels play-off, aquest Sabadell-Zamora, que, com sabeu, comença a les 9 de la nit de divendres. El Sergi Parc encara no el tinc. Aprofito per repassar la designació arbitral, perquè la federació, no sé si a l'apartat de designació apareix ja com a tal, però sí que, si vas a la fitxa del partit, surt que l'àrbitre serà un basc, un vitorià, Aimar Velasco Arbaiza, de fet, per parlar millor, un alavès, perquè és de Llodio, assistit a les bandes per Yuval Conde Pérez i per David Serrano Rodríguez, al quart Juan Manuel Gordillo Escamilla. Demà totes les estadístiques amb Velasco Arbaiza, aquí en un últim hotel suís via Twitch especial que viurem des de la Nova Creu Alta. Allà tenim el Sergi Parc. Sergi, per recollir quines sensacions, quin regust t'ha deixat aquesta última roda de premsa? Doncs una mica la línia de les rodes de premsa habituals de prèvia de Ferran Costa, no? Amb aquest missatge, diria que clar i de confiança, però bé, fins i tot també assumint o reconeixent que ha estat una mica de gasolina, no? Tota aquesta polèmica que ha anat sorgint també des dels mitjans de Zamora amb aquest article que, bé, recordaven aquesta vinculació del director esportiu Lucas Viale amb Joan Soteras, etc. I més enllà d'això, tampoc ha volgut revelar massa el tema de l'estat físic d'aquests jugadors que esmentàvem, així que fins a última hora, bé, veurem quina és la sensació real, en quin percentatge de bones condicions estan doncs, els Priego, Kaiser, Carlos García Díaz, etc. Però, en principi, Ferran Costa el que ha dit és que compta amb tothom per aquesta última funció de l'equip aquesta temporada. Deia el Pere ara a través del xat, molt bona roda de premsa, molta convicció. Formidable, deia el gol d'Urri, o el sabadellenc 78, que diu que no podrà anar a l'estadi per feina i per distància, però des de Múrcia tota la força per aconseguir l'ascens. Per tant, aquí a tot arreu hi ha arlequinats que estan empenyent i els que s'han quedat fora sense entrada després de la bogeria que s'ha viscut aquesta setmana, bé, i l'anterior també. Alguna coseta més des d'aquí, Parc, o què? Dues molt ràpides. La primera, que només faltava la BBC avui, en aquesta sala de premsa Miguel Quereda, déu-n'hi-do la presència de mitjans de comunicació. I la segona, que sé que comentaves el tema de l'àrbitre i que demà ho ampliarem, però només dir que aquesta temporada ha coincidit amb el Sabadell un cop i que aquell resultat ens valdria per ascendir i que l'últim cop que va coincidir amb el Zamora no li serviria al Zamora per ascendir. Només dic això. De fet, tiro de memòria, i això demà ho repassarem més amb carinyo, però crec que ha xiulat 2 vegades fora de casa el Zamora i són 2 derrotes. Per tant, recordem que tot el que sigui victòria del Sabadell demà, sigui a través dels 90 o dels 120 si hi ha pròrroga, si acaba tot això amb victòria arlequinada, suposa ascens i suposa que estarem de celebració d'aquí a un dia i mig. Gràcies, Sergi Parc, abraçada. Adéu, Adri. A la tornada, després de la publicitat, la gent de la Joventut Atlètica Sabadell i la nova junta directiva de la JAS. Un terra en mal estat et pot arruïnar un bon projecte. I per això a Obramat hi trobaràs una àmplia gamma de terres i revestiments ceràmics i de fusta per interiors, exteriors, banys, cuines o piscines. I això, a banda de totes les eines i els materials que necessites per executar-lo amb la màxima qualitat professional, estoc immediat i al millor preu. 20 anys construint junts. Obramat. Ets un panarra.
T'agrada el pa de debò? Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa. Del pa de veritat, del de sempre, del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners. Som del Sabadell. Hotel Suís, d'una a dues, a Ràdio Sabadell. Som-hi a parlar una mica d'atletisme a la Joventut Atlètica Sabadell. La JAS des de fa un parell de setmanes compta amb nou president, amb nova junta, amb gent de la casa, però amb un canvi de rols. Per exemple, ens visiten el Dani Peula, que és qui supleix el Jordi Molins al capdavant de la presidència de la JAS. Hola, què tal? Com estàs? Benvingut. Bon dia, gràcies. I també com a secretari, acompanyant avui el nou president, el Juanma Prieto. Què tal? Benvingut. Molt bé, gràcies, Adrià. Un parell de setmanes, més o menys, des del traspàs. Ja formeu part de la junta, per tant, no sé, per exemple, per tu què suposa així d'entrada el ser el president de la Joventut Atlètica? Bueno, mira, primer de tot gràcies per convidar-nos, per donar espai a atletisme dintre de la ràdio i dintre de Sabadell. I suposa que nosaltres vam començar el 2019, vam entrar en junta per poder modificar amb el Pep, i aquests canvis, ara volem seguir un canvi continuista, no?, una miqueta, però amb canvis dels rols que tenim. El Jordi ha passat, ho ha deixat aquesta banda, i nosaltres hem entrat a poder tornar a fer una miqueta de modernitat dintre del club. Deia l'altre dia a l'entrevista, no sé si dir-li de comiat o com a mínim de traspàs amb ell, que a la JAS li vindrien bé noves idees, no? La sensació de gent que coneix la casa, però que en el fons és com una nova manera de fer. No sé quines idees teniu al cap, ho comentaves ara, no?, el tema de modernitzar una mica l'entitat, no? Bueno, la idea una mica que tenim des de dintre és gent com jo, que no vinc des de l'atletisme directament, no?, sinó que el meu vincle amb el club ha sigut com a un pare d'un atleta que ha passat pel club, és incorporar al club eines que avui en dia ens permetin millorar la comunicació interna, posar en valor, que ho parlàvem ara abans de començar, no?, d'aquesta samarreta que té atletes tants històrics, no?, de posar i recuperar aquest orgull que crec que hem de posar en valor, no?, i continuar una mica amb la idea que vam començar fa 7 anys, quan vam entrar amb la Junta amb el Pep, especialment a l'escola i a la primera part de tecnificació amb els atletes, posar-hi qualitat, no?, entrenadors preparats, una estructura que permeti que els nanos i els atletes es desenvolupin d'una manera integral dintre del nostre club, perquè tenim les eines. Si hi ha algun punt en concret de dir, ostres, aquí és on anem una mica més coixos o on s'ha d'apostar més, diríeu alguna branca en concret de l'entitat? Bueno, nosaltres tenim un gran potencial escolar, tenim molta canalla dintre de l'escola, i la potencialitat que volem donar-li és això mateix, no?, és que aquesta gent que està a l'escola ara ens arribi al primer equip, que són uns 10 anys potser des que comencen, sub-8, fins que arriben al sub-23, que són potencialment pel primer equip, i posar l'equip on voldríem tenir-ho. Ara mateix estem en una fase molt baixa per unes circumstàncies concretes que hem baixat, però volem donar-li el punt aquest de recuperar atletes també, que tenim atletes a diferents clubs de Catalunya, tornar a recuperar-los i tenir més potencial. Sí, era això el que jo volia incidir, no? És un moment amb el que, a part de l'escola, el primer equip el tenim en un moment molt baix, i creiem que hem de reestructurar una miqueta l'apartat tècnic, la direcció tècnica del club, per que hi hagi noves idees i noves dinàmiques. Comentaves el teu perfil com a pare d'atleta, en el teu cas sí que, a part de ser pare d'atleta, que després en parlem, especialista de 400 llisos, encara amb algun que altre rècord de Sabadell vigent, el tenia per aquí, l'any 2012 amb el Xavi Carrión, Sergio Ruiz i Miguel Quesada, Déu-n'hi-do quins noms, 4x400. L'any no hauries d'haver dit. Ha plogut. Ja ha plogut molt. Sí, jo vaig començar com la canalla, no? Amb 8-9 anys vaig començar i he fet tot el meu recorregut. La meva dona era atleta també del club, i tenim 2 fills que han continuat fent atletisme. O sigui que no m'he desvinculat des del 86 que estic jo. Clar, és que al final és com una mica totes les vessants, no? La vessant només
només, entén-me, social, de pare, la part d'exesportista de primer equip, de pare també d'atleta, suposo que això també et dona un cert bagatge, no? Un saber on aterres i el que dèiem abans, gent de la casa, al final són idees noves però de gent de la casa. Bueno, per això tot aquest impuls que hem tingut de tornar a agafar una miqueta el rol d'entrar en junta i a la presidència, no? Perquè jo he viscut les fases bones de la jazz i això t'ha marcat, no? El que deia ell de l'orgull de la samarreta i de viure i de fer i de viatjar en autocar i de tota aquesta companyonia, al final fa que vegis si la jazz està malament, que pateixis també, no? El teu fill, el Max, també té un record de la ciutat, per cert, els 60 llisos short track. No sé si d'aquesta coincidència en parleu a casa o no. Bueno, està al dia a dia. Evidentment no parlem molt, però evidentment està allà, clar. Seguim formant part de l'atletisme. Quin futur que té, tot això. L'any passat el teníem a l'Europeu Sub-20, a l'aire lliure a Finlàndia. Té tota la carrera per davant, Bueno, i ara marxa als Estats Units també a estudiar. O sigui que tindrem el nen fora també estudiant com el Pol Molins, el Martí, tenim diferent gent voltant. Anava a dir això, que parlàveu ara del primer equip, però la sensació des de fora és que amb la Fatumata, amb el Pol, amb el Max, la sensació és que hi ha molta gent de la casa que està trencant barreres i que hi ha molt futur, no, per davant? Sí, el risc d'això és el que parlàvem, no? De generar l'estructura i l'equilibri perquè aquests nanos no busquin clubs a fora, sempre i quan no sigui una oportunitat que nosaltres puguem arribar a entendre, no? O sigui, hem passat uns anys en els que molts atletes han marxat del club a clubs que, on parlàvem de la samarreta, no? Tot i que circumstancialment estiguin millor que nosaltres, no tenen una samarreta que té el pes de la nostra, no? És portar-nos una miqueta a aquell punt on el club els hi pugui donar el suport necessari, els hi pugui donar un escenari competitiu que ells entenguin que en les competicions de clubs puguin fer, i és aquesta part. Faltaria el Roger, que el tenim aquest any també per fer les tanques, que és un tanquista espectacular, la Fatu, doncs això, que la tenim aquesta setmana amb l'Absolut català defensant a la Federació Catalana a Logroño. Llavors tenim gent molt important, però és el que deia el Dani, no? Tenim gent que ha sortit del club i que ens agradaria tornar, que tornessin, no? Perquè tenim referents també com l'Eloi Santafé, no? Que porta molts anys competint amb l'Igualada perquè per temes de competició doncs l'ha interessat, però és un entrenador que tenim a la casa, que ens està entrenant el Roger, i que és aquest el terreny que et deia que volem potenciar amb aquest grup d'entrenadors que tenim molt macos, amb l'Alfredo, amb el David, gent que creiem que ara mateix estan a la part alta de l'escola però que ens donen un futur molt gran a nivell de qualitat. I com s'aconsegueix evitar frenar aquesta fuga de talents? Perquè al final suposo que sempre... De fet, en les últimes dècades recordo això sempre, no? Històricament la jazz és un exportador de talent, però costa retenir després en el primer equip. Això com s'aconsegueix? Això parlàvem una miqueta del tema de les beques. O sigui, ens falta una estabilitat i un equilibri econòmic que ens permeti becar els atletes que puguem mantenir, no? I hi ha dos pesants, una que és el tema de les beques, que seria el més plausible, que és el que moltes vegades troben fora, però també és cert que hi ha gent que no marxa per tant, no? Llavors aquí és on hem de generar aquest caliu, aquesta dinàmica més transversal entre els grups d'entrenament, que hi hagi un sentiment de pertinença bastant més gran que no el pensar només en el teu. És un esport individual, però per nosaltres les fites més importants de l'any són les competicions per equips, que és el que volem cuidar especialment, no? Perquè és allà on el sentiment de club hi surt, no? I doncs, bueno, recuperar simbòlicament el bombo, recuperar doncs, aquest esperit de club, que també ajuda a això, no? Són aquestes dos vessants. Per un cantó la social i per un altre cantó doncs, també aquest suport, que són nanos que molts estan estudiant, estan fent les seves carreres, i doncs, bueno, clar, si algú els hi ofereix per fer allò que els hi agrada, doncs un suport, ho hem d'entendre, però nosaltres els hi hem d'oferir dintre les nostres possibilitats aquestes opcions. Remató el tema dels noms propis amb el Pol Molins, bàsicament perquè el tenim demà mateix a Lima competint en un iberoamericà. Déu-n'hi-do quin estat de forma que té. Espectacular. Una gran fita i un gran any. Sí, està fent un gran any aquest any. Sí, aquest any als Estats Units li ha fet una embranzida molt forta. És un orgull, no? O sigui, el tenir nanos que els tens voltant pel món i que són de la casa, clar. I per rematar el tema que em dèieu abans, que hi ha una data aquí especial, m'imagino que com a gent nova que arriba a la Junta, a la presidència, per exemple, en el teu cas, Dani, el 23 de juliol serà una data clau. Per tot això que ja heu comentat ara, no? Pel simbolisme, ja no només del míting que esteu preparant, sinó la raó que hi ha al darrere, perquè al final és homenatjar a una figura com hi ha hagut poques, no a Sabadell, sinó a tot el país, com és la Carme Valero.
Sí, el dia 23 tenim una fita que ens hem proposat a l'entrar, només hem proposat fer això, que és commemorar la Carmen Valero, la fita més important que va tenir, que va ser la inauguració fent un 800 a Montreal 76. I tenint una figura com ella, que a tot l'estat l'estan fent homenatges, pensem que nosaltres, que és la nostra atleta, forma part de nosaltres de la jazz, hauríem de donar-li un espai important. A més, la idea no és tant homenatjar a la Carme i prou, sinó consolidar aquesta idea de poder fer activitats que serveixin de retruc per posar en relleu les llegendes locals. Sí, parlava. El nom del míting volem que sigui per llarg, perquè sigui una data que cada any, doncs, no exactament en les dates que aquest any ens hi trobem, perquè la data del 23 de juliol és una data que dintre del calendari de l'atletisme aquest any ens agafa tard, però és el dia. O sigui, és el dia que per primera vegada una dona va representar Espanya en unes Olimpiades en atletisme, no? Llavors això és algo que transcendeix fins i tot l'atletisme i la data era molt important de mantenir-la, no? Però anys posteriors on mantinguem aquest míting, doncs buscarem una millor ubicació del calendari per poder tenir millors atletes que estiguin buscant marques i de més, i homenatjarem altres mites del club, perquè som un club que una altra cosa no, però hem sigut molts pioners especialment, i a mi m'agrada fer molta incidència amb l'atletisme femení, perquè vam ser un club que va apostar per l'atletisme femení quan encara a les dones no se'ls tenia pel tema de l'esport. I, clar, figures com la Carmen Valero, la Mati, Montse Pujol o gent d'altres de l'època, doncs és important. Llavors buscarem sempre, a part de la figura del Pep, que això no ho hem dit, però dintre d'aquest míting quedaran 2 trofeus directament units, que serà el trofeu Carme Valero i el trofeu Pep Molins, que sempre tindran una prova i quedaran per sempre, però cada any buscarem celebrar o fer ressenya d'alguna de les coses destacades que tenim al club, que són moltes. Doncs és important tenir aquesta memòria històrica també, amb gent nova, amb empenta nova, però també recordant d'on ve l'entitat. Dani, Juanma, que tingueu molts encerts, molta sort en aquest nou projecte, i res, ens apuntem la data, dijous 23 de juliol, allà hi serem. Una abraçada. Moltes gràcies, Adrià. Hores abans de que comenci el partit s'ha de començar a generar un autèntic infern. La final del play-off d'ascens es decideix a Ràdio Sabadell. Marca el Sabadell en 1 minut i mig! Sabadell-Zamora, la final de finals a Ràdio Sabadell. El Centre d'Esports es viu en directe a Ràdio Sabadell. Últims minuts de programa després d'haver vist a Ferran Costa en roda de premsa i als nous directius, nova junta com a tal, perquè ja hi eren de la Joventut Atlètica Sabadell. Repassem una mica d'aigua i una mica de futbol d'entrada, perquè l'Estalpul Natació Sabadell ha anunciat avui un fitxatge, el de Ryan Neuschul, waterpolista americana. És germana de Kylie Neuschul, ex del club també entre el 2017 i 2019, i ha estat, entre altres coses, triple campiona del món amb la selecció dels Estats Units i 4 vegades campiona de la Lliga Universitària del seu país. L'any passat, per exemple, va ser distingida amb el premi de millor waterpolista del curs de la NCA. És la primera incorporació anunciada, feta oficial pel club de cara al femení de la pròxima temporada. Falta per fer-se oficial el retorn de la neerlandesa Marche Keuning i també de les waterpolistes del Sant Andreu, Martina Terré, Paula Camus i la sabadellenca Nona Pérez. A més, no en waterpolo, sinó en natació, Carles Coll no podrà participar als trials de la setmana que ve a Son Hugo i, per tant, es perdrà l'europeu d'aquest estiu a París. El nedador tarragoní del Club Natació Sabadell, que s'entrena habitualment als Estats Units, precisament, torna a tenir problemes amb el visat i no podrà complir amb els criteris de selecció que va establir la Federació Espanyola. En un comunicat, a més a les xarxes socials, Coll també apunta que ara centrarà la seva preparació al Mundial de piscina curta de la Xina el proper hivern i als Jocs Olímpics de Los Angeles 2028. I en futbol, la marxa d'Arnau Basaganya del Mercantil va lligada a la sortida de José Elías, el fins ara coordinador de futbol 11 del club. En les últimes setmanes, Elías havia tingut desavinences amb la manera de treballar del club i va decidir posar punt i final a la seva etapa a Raona Marinals. Un cop confirmat el seu adeu, Basaganya, segons ha explicat aquí a Ràdio Sabadell, es va veure també, diu, en l'obligació de seguir les mateixes passes. La veritat que no ha sigut res meu a nivell individual, sinó que ha sigut una miqueta
amb l'estructura que estava agafant el club. Jo vaig arribar amb una persona que és la que a mi em va donar la confiança per agafar el projecte, i aquesta persona, des de que fa unes 2 setmanes, 3 setmanes, està tinguent certs problemes amb el club i no continua. Llavors, jo soc un entrenador jove, però em considero bastant antic en aquestes coses, però sé quins són els meus principis, la meva forma de valorar les persones del futbol, i crec que amb la seva sortida he de sortir jo. Recordem que fa uns dies el Mercantil i Basaganya van pactar la renovació del tècnic perquè continués sent l'entrenador d'aquest juvenil mercantilista. Abans d'ahir, però, el club va comunicar que es trencava l'acord, atribuint-ho a motius personals de Basaganya. Doncs bé, aquests motius personals són els que ha explicat a Ràdio Sabadell el ja extècnic de l'equip. És un tema de coordinació i direcció esportiva, o coordinació i membres del club, que jo tampoc he estat al corrent, perquè no és una parcel·la que jo hagi d'estar ni de prendre decisions, però ha sigut, en aquestes últimes setmanes, han passat coses que no haurien d'haver passat o s'haurien d'haver fet diferent. La seva sortida i la d'Olias han provocat un daltabaix en l'estructura d'un dels principals equips del club, ja que Olias, més enllà de ser coordinador, també era el segon tècnic de Basaganya en aquest juvenil A, la Lliga Nacional, i el primer entrenador del juvenil B. En els pròxims dies el Mercantil comunicarà les noves figures que ocuparan aquests càrrecs. 50 segons i les 2, acabem amb aquest apunt al programa d'avui, el penúltim de la temporada. Demà més amb el Pau Vituri, de manera especial a més, dia de partit, del partit majúscul, del partit de la temporada, i el viurem des de la mateixa Nova Creu Alta. Abraçada des del control de so de la Beatriz Aguilar i des de la realització del Roger Benet. Que vagin bé els nervis. Adéu-siau.